El paper de les diferents peticions a la història clínica ha estat i continua sent un procés molt burocratitzat i que ens fa perdre molt de temps a la consulta. Obliga el professional a fer un excés de clics i omplir una colla de camps de forma repetitiva que sovint són de caràcter administratiu i que condueixen finalment a la generació d'un seguit de documents en paper. Aquesta eina, seguint l'exemple del pla de medicació en la recepta electrònica, tracta de generar un pla de prestacions conjunt agrupant diferents peticions, sortes clíniques, analítiques, recomanacions... Aprofitant els camps que són comuns en totes elles i que abans se'ns obligava a repetir, ens permet, si ho volem, i s'escau, generar aquest pla de prestacions en forma de tasca administrativa sense haver de fer diversos documents físics en format paper de forma obligada. L'accés a la nova funcionalitat de prestacions express es fa des del full d'intel·ligència activa de l'ECAP. Podem clicar sobre la icona en forma de cub del marge superior dret de la pantalla o fer clic amb el botó dret a la pantalla i escollir la primera opció de nova petició express. A la pantalla inicial veurem quatre blocs d'informació. Un bloc superior a esquerra per fer la cerca i escollir les prestacions que volem demanar, un bloc inferior a esquerra on aboquem o introduïm la informació de les prestacions, un bloc superior dret on escollim els diagnòstics associats a les prestacions escollides i un bloc inferior dret en el que escollim l'objectiu de la prestació i la seva prioritat i que conté els botons per accedir de forma directa a les opcions tradicionals de registre de les prestacions. En la part superior del bloc de cerca de les peticions express trobem filtres que ens permeten una visualització per tipus de petició. La marca Prestacions ens filtra les ordres clíniques, la de radiologia, les proves radiològiques, la d'analítiques, les peticions d'analítiques, i la marca Altres ens filtra els consells, recordatoris, tasques administratives i visitors virtuals. També podem anar al camp Recerca i fer una recerca de la prestació per al seu text. La icona en forma de cub de colors del marge superior dret ens permet veure les prestacions generades, enviar les prestacions generades en forma de mail o com a tasca administrativa o imprimir el pla de prestacions de l'usuari. El camp mig de la pantalla ens permet escollir la prestació desitjada fent una marca a la casella que té al davant, establint, si ho desitgem, un nivell de prioritat per a la seva realització, immediata o menys de 15 dies. Per últim, la part inferior ens permet fer una recerca de qualsevol prestació que no aparegui per defecte a la nostra pantalla de prestacions. Només ens caldrà clicar en la icona en forma de fletxa blava i escollir la prestació entre tot el catàleg de l'ECAP. En el bloc inferior esquerre de la pantalla es pot introduir la informació sanitària i els antecedents i tractaments de manera manual o automàtica utilitzant els botons tal com es fa en la pantalla de les ordres clíniques. Al bloc superior dret de la pantalla es troba el llistat de diagnòstics actius per relacionar amb la prestació. Per defecte es troba seleccionat sense diagnòstic definitiu estudi. Si cal, es pot afegir un problema de salut nou amb la icona en forma de creu blanca a la part superior dreta de la pantalla. En el bloc inferior dret escollirem les informacions necessàries per complementar les ordres clíniques i analítiques i hi trobarem els accessos per anar a les pantalles de sol·licitud d'analítiques, ordres clíniques o agenda, així com els botons per guardar i sortir de la pantalla. Tot i que el circuit de les prestacions vindrà determinat per al responsable d'OP i podrà variar segons el centre, un cop finalitzat el pla de prestacions, si hem escollit alguna prestació que cal gestionar per la UAU, podrem escollir les opcions d'imprimir-lo i donar-li a l'usuari per tal que vagi al taulell i es gestioni la prestació, o enviar-lo en forma de tasca administrativa per tal que des de la UAU es pugui recuperar en forma de prestació pendent de programar.